vintena de persones refugiades de la guerra d'Ucraïna han sigut ateses al cap de Tordera. Actualment es troben uns 16.000 refugiats a Catalunya, dels quals uns 3.000 es troben a la zona al voltant de Tordera. Davant d'aquest escenari, els centres de la corporació s'han organitzat per donar als refugiats la millor atenció possible. Pel que fa a l'atenció primària, Tordera s'informa que l'atenció ha estat baixa i que durant aquests mesos han atès una vintena de persones del país. Leonardo Heredia, el director del CAP, recorda que la demanda d'aquestes persones és molt baixa pel fet que majoritàriament són persones joves i sanes. Els hospitals de la Corporació, de Blanes i de Calella ja han atès al voltant d'uns 200 refugiats, la gran majoria a l'Hospital Sant Jaume de Calella.